Al 81, 2 anys després de fer pràctiques cada dissabte, em van contractar per fer suplències i arribava amb molta il·lusió. Suposo que creia que anava a canviar el món i el que m'agradava és que anava a ajudar a gent. Això va ser el meu primer dia i ho recordo molt bé. És curiós perquè fa uns anys portava els grups de psicoestimulació que quan vam arribar al nou sociosanitari vaig deixar de fer-los i vaig actuar més a la rehabilitació de planta, però el que són les coses torno d'on havia sortit, torno a fer els grups de psicoestimulació i em dedico molt a com té que viure la persona després de la malaltia. Ara estic a una part d'actuar sobre demències. Fem manualitats i coses on treballis totes les capacitats cognitives, però a la vegada tenim un producte que després ho poden emportar a casa. Com ara serà el cas que farem per el mes d'abril, que estem fent uns punts de llibre perquè s'ho puguin emportar i regalar a tots els malalts que estiguin ingressats en aquell moment a l'organització. I llavors la veritat és que per ser els últims anys que queda a l'organització no m'han donat un altre regal més meravellós. Vull seguir fent el que estic fent ara. La veritat és que em trobo en un moment que suposo que els passos anys m'ha donat molta seguretat i llavors em trobo molt bé en el que faig. I la creació dels Amics de BCA que s'ha fet fa poquets anys m'agrada molt i vull estar vinculada a aquesta organització.